Bon dia a tothom. Aquest és l'informe 30-2024 de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya sobre parc d'habitatges, referit als exercicis 2021 i 2022. El primer que volia fer abans de res és voler donar les gràcies als auditors del Departament B, perquè aquesta és la nostra primera, diguem-ho, auditoria operativa pura, per dir-ho així, que fem en aquest departament, almenys en aquest nou ple, i aquí tenim avui en Jordi Jolong i la Submarín, i no ha pogut venir la supervisora l'Olga Vidric, i jo els hi volia donar un especial agraïment perquè aquesta idea que tenim en el pla estratègic de fer auditories operatives no deixa de que és una dificultat perquè no estem acostumats a fer-los, però sí que ens sembla que és una manera de poder, a part de fer l'anàlisi de legalitat i financera que sovint ja fem i que continuarem fent, també poder donar una visió més sobre qüestions d'eficiència, d'eficàcia, d'economia, que poden inclús ser més interessants per a la ciutadania. En tot cas, primer de tot, el que hem de parlar és de l'ens fiscalitzat. L'ens fiscalitzat és l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que és una entitat de dret públic amb personalitat jurídica pròpia i que gestiona i administra un parc d'habitatges per destinar-lo a l'habitatge social. Si veiem la seva organització, té un Consell d'Administració d'11 membres i la direcció és la persona que s'encarrega de la gestió executiva de l'agència. Quines són les activitats principals del parc d'habitatges? Doncs aquestes d'aquí, n'hi ha d'altres, però aquestes considerem que són les principals, serien l'adequació i manteniment del parc d'habitatges administrat per l'Agència d'Habitatges, l'ampliació del parc mitjançant l'adquisició d'habitatges, la gestió dels serveis contractats a tercers, com la neteja, la vigilància i d'altres, la mediació i el seguiment social i les actuacions per a l'adjudicació dels habitatges. I entraríem amb la mesa d'emergència, amb el registre de sol·licitants, tot el que està exposat en l'informe. Quina ha sigut l'abast i metodologia? Doncs, com he dit abans, és una fiscalització operativa que inclou principalment valorar l'eficàcia i l'eficiència del parc d'habitatges que administra l'agència i la incorporació de l'enfocament avaluador referent a la coherència interna dels objectius estratègics. L'any de la fiscalització són l'any 2021 i 2022, però hauran vist també que en l'informe a vegades hem anat una mica més endarrere perquè, sobretot, en totes les auditories ho fem, però sobretot les auditories operatives moltes vegades cal anar endarrere per veure una mica més quina ha sigut la trajectòria de les dades que analitzem. La metodologia, doncs, l'aplicació dels principis fonamentals de fiscalització i les normes tècniques d'auditoria de les guies pràctiques de fiscalització operativa dels òrgans de control externs, concretament la GPF 3000, la 3910 i la 3920. La primera pregunta que es fem dins els resultats de la fiscalització és si la planificació del parc d'habitatges és adequada per resoldre les necessitats detectades per l'agència. I aquí ens apareixen 3 subpreguntes. La primera, si hi ha objectius i indicadors predeterminats i coordinació amb el Departament d'Adscripció. Aquí ens trobem que l'agència no formalitza amb el Departament aquesta escrita cap contracte programa ni tampoc el pla d'activitats anuals. Existeix un programa pressupostari, que és el 431, habitatge, que inclou una memòria pressupostària, però això ja indica que aquí, en aquest programa pressupostari, que nosaltres l'hem analitzat, però és per fer gestió pressupostària, no per fer control de gestió. La segona subpregunta és si el programa pressupostari 431 representa per l'agència una eina útil de control de gestió del parc d'habitatges que administra. De fet, amb el comentari que he fet abans ja contesto una mica la pregunta, no? Primer de tot, la definició del concepte de certs indicadors presenta mancances i, a més, en la memòria del programa es preveuen actuacions que no depenen directament de l'agència. I la tercera subpregunta seria si s'assoleixen els objectius previstos quantificats en els indicadors del programa pressupostari 431, tot i que no sigui una eina de control de gestió, com a mínim sí que té indicadors i per això els hem analitzat, i veiem que en els exercicis 2019 i 2020 les dades previstes i reals no són fiables, que en l'exercici 2021 no es van aprovar dades previstes perquè era un exercici de pròrroga pressupostària i que en l'exercici 2022 el grau d'assoliment dels indicadors és acceptable. Si ens anem a la segona pregunta de fiscalització que ens fem és dir si és eficaç la gestió del parc d'habitatges de l'agència.
aquí tenim 4 subpreguntes. La primera, en quina mesura l'Agència de l'Habitatge dona resposta a les necessitats d'habitatge social detectades per l'agència amb el seu parc d'habitatges, i veiem que les adjudicacions d'habitatges del parc d'habitatges donen resposta a un 0,32% del volum de sol·licituds inscrites de HPO a final de cada exercici. I també que el lliurament d'habitatges sobre les resolucions favorables en la mesa d'emergències va ser del 52,27%. En la segona subpregunta ens preguntem quins límits troba l'agència per augmentar el parc d'habitatges. Aquí tenim que les adquisicions d'habitatges per tanteig i retracte s'han vist limitades pels recursos financers escassos i que en el cas de la cessió d'habitatges la limitació més important és que l'agència no té influència en les decisions de gestió d'altres ens que són els que li fan la cessió d'habitatges. La tercera subpregunta, quin és el grau d'ocupació i el nombre d'habitatges lliurats i no lliurats del parc d'habitatges de l'agència? La taxa d'ocupació del parc d'habitatges ha estat entre un 84,13% i el 87,18%. En el cas dels habitatges de titularitat pública, aquesta taxa d'ocupació es manté al voltant del 90% i també que el percentatge d'habitatges lliurats està al voltant del 87%. Finalment, l'última subpregunta d'aquest apartat seria quines són les causes de l'existència d'habitatges no lliurats per no estar disponibles. Doncs els habitatges no disponibles suposen entre un 53,99% i un 58,86% dels habitatges no lliurats en aquest període i la majoria d'aquests habitatges tenen ocupants il·legals o a regularitzar. En la tercera pregunta de la fiscalització ens preguntem si és eficient la gestió del parc d'habitatges de l'Agència d'Habitatges. I aquí surten dues subpreguntes. Una, quin és el cost mitjà per habitatge del parc d'habitatges de l'agència segons la seva procedència? Veiem que els costos globals varien de forma molt significativa segons les diferents procedències dels habitatges, que el cost mitjà dels habitatges provinents de l'Estat és de 1.268,84 en un extrem, però en canvi en l'altre extrem el cost mitjà dels habitatges cedits mitjançant el programa Reallotgem és de 8.478,20 euros. La segona subpregunta en què ens referim és si és eficient el termini de lliurament d'un habitatge en relació amb quan s'incorpora al parc. Aquesta també és una qüestió bastant essencial. No només cal tenir habitatge públic per qüestions socials, sinó hem de mirar a veure els terminis de lliurament. En general, es consideren raonables els terminis mitjans de lliurament i en els habitatges recuperats el termini entre la recuperació per part de l'agència i el lliurament a un nou llogater és de 242 dies de mitjana i de les diferents processos o les diferents fases del procés, el que tarda més és, lògicament, l'execució d'obres d'adquisició, que és de 159 dies. I en els habitatges adquirits per tanteig i retracte no hi ha una gran diferència, el termini és de 225 dies de mitjana i, igualment, l'execució d'obres d'adquisició és el que tarda més, amb un promig de 176 dies. Quines són les conclusions més significatives que hem arribat en aquest informe? Primera, no existeix un contracte programa amb un horitzó temporal a mitjà termini, com a document i instrument fonamental de la gestió de l'agència i en concret de la gestió del parc d'habitatges. El contracte programa, que hem dit que no hi és, hauria de coordinar l'agència i el departament en què està escrita i, d'acord amb la normativa, predeterminar els objectius i les actuacions per assolir-los i establir indicadors de manera quantificada que en permetin valorar l'assoliment. El cost per disposar d'un habitatge, cost d'adquisició i cessió, presenta imports més elevats en aquells habitatges les procedències dels quals han permès a l'agència incrementar el nombre d'habitatges del parc en els darrers exercicis, és a dir, adquisició per tanteig i retracte, cessions d'entitats financeres i de particulars. Això respon a l'escassedat de possibilitats que troba l'agència per captar habitatges a preus raonables. En els costos del parc d'habitatges no s'inclou el cost de personal directament imputable a la gestió d'habitatges, atès que l'agència no disposa de comptabilitat de costos ni es fa una imputació de les hores directament imputables a la gestió del parc d'habitatges.
Seguint amb altres conclusions que hem trobat significatives, podríem dir que el registre de sol·licitants d'HPO presenta per als exercicis 2021 i 2022 una mitjana de sol·licitud propera als 85.600 inscrits i, en canvi, es van adjudicar una mitjana anual aproximada de 3.450 habitatges. Per tant, amb aquestes adjudicacions només s'ha pogut cobrir un 4% anual de les sol·licituds inscrites en el registre. Aquest percentatge tan baix respon al greu desajust entre la demanda d'habitatge social i l'oferta de què es disposa mitjançant els parcs d'habitatges de les administracions públiques o mitjançant les promocions públiques o privades d'habitatges de protecció oficial. Dels 3.450 habitatges adjudicats entre els exercicis 2021 i 2022, només uns 275 corresponen al parc d'habitatges de l'agència, el que representa el 7,97%. A més, si en els exercicis 2021 i 2022 el total d'adjudicacions de les diferents procedències va respondre al 4% de les sol·licituds inscrites en el registre de sol·licitants de l'HPO, els habitatges del parc d'habitatges van donar resposta al 0,32% d'aquestes sol·licituds. Finalment, com a conclusions, els 925 habitatges procedents de la cessió de la Sareb estan amb el conveni de cessió vençut des de final del març del 2002, fet que representa una situació de risc i de manca de garantia i de continuïtat i d'estabilitat en l'habitatge per al gairebé miler de famílies que al finals del 2022 residien en aquests habitatges. Què recomanem en l'informe? Doncs aquestes són les principals recomanacions. La primera seria que es considera necessària la integració dels habitatges disponibles en tots els parcs d'habitatges de Catalunya en un sol registre d'habitatges, atès que l'agència no disposa de tota la informació ni controla tots els habitatges. Seria també convenient unificar criteris i homogeneïtzar procediments en la gestió dels diferents registres municipals que integren el registre de sol·licitants d'HPO, entre ells i respecte dels registres de l'agència. Seria convenient, per una millor coordinació entre l'agència i els municipis en mesa d'emergència pròpia, que els representants de l'agència poguessin participar en tots els casos en la valoració per determinar la vulnerabilitat del sol·licitant i, sobretot, quin és l'habitatge més adequat en cada cas. I, finalment, caldria que l'agència implantés, potenciés o ampliés els controls de seguiment de costos i de terminis i preestablís formalment uns objectius assumibles, quantificant indicadors de costos i indicadors de terminis. I fins aquí resto a la seva disposició per qualsevol dubte o aclariment.